podrien o fins i tot serien criticades. I malgrat tot ho vau fer. Per tant, anem a gràcies. Sí, moltes gràcies. No, simplement expressar el nostre sentiment català, res més. Nosaltres sempre se'ns posa en aquest entredit polític, futbolístic, no? Que jo no entenc, però el futbol és així, no és tan gran que et fiquen en un problema, en un compromís. Jo els hi vaig dir, dic, mira, tinc ganes de treure la senyera i era la il·lusió que tenia. Ja ho volia fer l'Eurocopa i no ho vaig poder fer i mira, la possibilitat de fer-ho mundial, doncs... Jo crec que aquesta senyera que representa, jo crec que un moment que tots els catalans, doncs molts, es vam emocionar. Com deies, Òscar, les imatges que va emocionar. Jo crec que mereix un lloc preferent que podria ser perfectament al Museu del Barça. Per tant, ara demanarem que firmis aquesta senyera, demanarem també que la pugui firmar el Carles Puyol i demanem al president del Barça, Sandro Rosell, que vingui sisplau a recollir-la per fer-lo dipositari d'aquesta senyera del Mundial. Bé, anem a estirar-la perquè la pugui, tens el rotulador, perquè la pugui signar Xavi. Mentre veiem imatges, crec, de la ubicació que ja està preparada al Museu del Barça, on volem que estigui aquesta senyera de la final del Mundial. Sandro, un orgull també per el president del Barça tenir tots aquests jugadors sent uns cracs, guanyant títols mundials i exhibint el seu catalanisme. Sí, un orgull català que som, guarda-la bé, perquè aquesta senyera, sí, dobleguem-la una miqueta bé. Moltes gràcies. Hem de continuar en aquesta cerimònia de lliurament de... Sí, gràcies, queda't aquí, Xavi, perquè aquesta senyera que veu lluir també en la rua que pels carrers de Madrid on va haver aquella festa de celebració del Mundial, els jugadors del Barça també lluïeu una senyera en aquell autocar descobert, són imatges que veurem de seguida, en el que va ser una gran festa, en fi, amb molta cridòria, la gent celebrant pel carrer, són aquestes les imatges que veiem d'aquesta rua, i en aquell moment, segurament que en tota aquesta festa, en tota aquesta eufòria, en tota aquesta cridòria que hi havia pel carrer, jo estic segur que et va passar per alt una escena que nosaltres hem pogut veure i hem pogut recuperar. És un rostre, és una imatge i són unes paraules d'aquell moment quan passava la rua pels carrers de Madrid. Escolta.
Aleca, hola, ¿qué te pasaba? No bajaba Xavi, ¿no?, del autocar. Tu querías que bajara. Està amb el Kelly, que és el seu pare, són holandesos, viuen a Madrid. Quería que Xavi bajara para saludarla. Tenemos un regalo para Aleca. Sí, Aleca, tenemos un regalo para ti. Ya. ¿Ves esta camiseta? Mira, ¿la aguantas? I molt mèrit. Ser holandès, viure a Madrid i ser del Barça. Y a més, demanar-li, si vamos hacia allá, Xavi y Aleca te firman la camiseta. ¿Qué te parece? ¿Quieres? Vale. Tendrías que decir que sí, porque si dices que no, nos echamos del programa, ¿eh? Vale. ¿Quieres? Casi diria, Xavi, que estàs en teatre, eh? Estàs en teatre, quasi. Sí. Hola, papà. Què tal? Bé? Bé. Firmem-la, Sí. perquè volem que l'Aleca, amb el permís del seu pare, es posi aquesta samarreta. Ens falta planxa, per nosaltres no sé. D'aquestes no esperaves, Xavi? No, aquesta sí que no. Va, posem-li la samarreta a l'Aleca. Vinga. Vinga. Què passa aquí? Aquest. Molt bé. Doncs gràcies, Aleca. Mira quina cara, mira quina cara. Mira càmera, mira càmera. Doncs molt bé, hem de parlar també d'un home que ja ha batut pràcticament, veiem que ha aconseguit tots els títols possibles, però un home que també podríem dir que és l'home dels rècords. Doncs a 3 partits per igualar un rècord que semblava impossible, no d'igualar, ni tan sols d'acostar-s'hi, i a 4 de superar-lo. I ens acompanya l'home que fins ara, fins a aquest moment, de moment, encara té aquest rècord, Tarzan Migueli. Miguel Bernardo Bianchetti, més conegut com Migueli, Tarzan Migueli, estàs una mica dolgut, una mica trist, perquè aquest rècord que tenies saps que aviat te l'atraparà el Xavi? Antes de nada, darle gracias a Xavi por haberte quedado, porque de verdad que nos hace cada tarde. La verdad, como culé, no sabes, de haberte quedado. No, me he sentido muy orgulloso de estar muchísimos años con el récord, pero bueno, ahora se juegan mucho más partidos que antes. La verdad que eso es una simple anécdota futbolística y me siento, bueno, orgulloso de que Xavi pues tenga ese récord, pero un hombre como Xavi, que se ha formado en la categoría, que ha ido todos los títulos por aquí y por haber, campeón del mundo, pues lo único que me queda es felicitarlo y desearle todos los triunfos. Però abans d'arribar a jugar, Xavi, Migueli, ja no vas arribar, i estem parlant de xifres. Són 546 partits. La xifra sembla molt freda, però quan t'hi pots repensar, és una autèntica bestiesa jugar 546 partits amb el Barça. Se pasa, digamos, mal, ¿eh? No te creas que hay veces que son momentos malos cuando está uno dentro del club, que hay mala racha y la verdad que hay que tener mucha fuerza de voluntad y hay que estar ahí cada día. Lo importante es el entreno, el estar, digamos, muy bien de
que si vas jugant aquests partits superaries el rècord de Migueli a Sant Mamés, a més, bon escenari, Sí, el partit de Copa. La tornada de la Per mi és un orgull superar a tots aquests futbolistes que són mites del barcelonisme de tota la vida, no? I acostar-te ja és un privilegi, però superar el que ha sigut el número 1 durant tants anys que ha tingut aquest rècord. Però és el que diu ell, ara juguen més partits, la Copa d'Europa no és eliminatòria, sinó que és fase de grup, es juguen molt més partits al cap de l'any. O sigui, ell té molt mèrit perquè va estar, crec, si no recordo malament, 18 temporades al primer equip. Molt mèrit, molt. Jo porto 12 o 13 temporades, vull dir que ara es juguen molt més partits. Molt bé, gràcies Migueli per acompanyar-nos. I Xavi, ha arribat el moment culminant de la nit. Ara sí que ja és el moment de lliurar el Premi Catalunya Òscar, sisplau. I també demanem la presència del vicepresident del govern, senyor Josep Lluís Carod Rovira, que serà qui lliurarà aquest premi Catalunya de l'Esport a Xavi Hernández. Compte perquè no us sembla, però pesa molt. Pesa, és d'aquells que fàcilment pot protagonitzar una escena d'aquelles pel zones àpic. Tenim ja els companys de la premsa gràfica a punt per recollir aquest moment. I és el moment que Josep Lluís Carod Rovira recull, compte que pesa, que sí? I que Xavi Hernández recull el primer Premi Catalunya de l'Esport. Les últimes paraules de la nit jo crec que han de ser de Xavi Hernández, amb aquest premi ja a la mà. Xavi.